Bona tarda a tothom. Se'm sent molt fort, oi? Benvinguts a la Filmoteca de Catalunya. Avui us volem presentar No vull ser un heroi, un projecte dirigit per Joan Pauls, produït per Iglú Studios i amb el suport de la col·laboració de l'Institut Català d'Empreses Culturals ICEC i amb el suport també de la Fundació Manuel Lao, l'Acenoremul i Carreres Dental. El curt que avui us presentem va ser gravat farà un any al nou Pediatric Cancer Center de l'Hospital Sant Joan de Déu i ve del conte, amb el mateix nom, editat per Moa Solidaris. Però abans de veure el curt, m'agradaria presentar-vos els principals motors implicats i protagonistes d'aquesta gran aventura. Moa Solidaris, us presento el Lluís Sant Romà. Ells van ser qui varen tenir la idea. I el director, en Joan Pauls, qui es va capbussar en el projecte amb moltíssima il·lusió. Així doncs, deixeu-me que us els presenti bé, farem que parlin, que ens expliquin alguna cosa, si us sembla. Primer començarem amb el Lluís. Hola Lluís, què tal? Hola, bona tarda. Bona tarda. Mira, explica'ns una mica la importància de ser avui aquí, el per què. Gràcies, sí. Mireu, doncs, avui tots aquí venim a veure un curtmetratge que esperem que us agradi molt, però aquest curtmetratge té una història i aquesta història ve donada perquè a Espanya a l'any es diagnostiquen 1.500 casos de càncer infantil i adolescent. D'aquests 1.500 casos hi han un 800, aviam, Joan? Sí, està... S'està carregant, perdoneu. Està carregant. Es diagnostiquen això, 1.500 casos de càncer infantil i adolescent a tot el territori espanyol. D'aquests, hi ha 1.200 que ho superen, el 80%, i podríem dir que és una gran xifra, no? Malauradament, hi ha 300 que no ho superen, 300 nens i adolescents que cada any moren i no superen la malaltia. Però què passa d'aquests 1.200 casos que superen la malaltia? Doncs que hi ha 400, que superen la malaltia sense seqüeles. I, per tant, hi ha 800 que, tot i superar la malaltia, pateixen seqüeles de major o menor intensitat, però no deixen de tenir seqüeles. Per tant, aquest curtmetratge i tot el que precedeix aquest curtmetratge el fem perquè l'Hospital Sant Joan de Déu pugui continuar fent investigació tant pels 300 que no ho superen com pels 800 que, tot i superar-ho, pateixen seqüeles. És aquí el motiu del per què en realitat avui estem aquí. Molt bé. I ara per què no ens expliques amb una pinzellada qui és Moa? Moa Solidaris, per qui no ho sàpiga, quan ens vam inscriure en el registre d'associacions ens van tombar el nom perquè volien saber què volien dir les sigles Moa. Moa no vol dir res, Moa és un gest, és un petó. És el petó d'agraïment que els nens que pateixen aquesta malaltia i les seves famílies us donen a tots els que d'alguna manera o altra heu ajudat en la recerca del càncer infantil. Moa va néixer ara en realitat es va fundar el 2016, tot i que vam començar 2 anys abans, el 2014, per una família d'un nen amb leucèmia. Com us podeu imaginar, aquest nen no és un altre que el meu fill. El meu fill amb tan sols 2 mesos de vida, quan ningú s'ho esperava i quan érem la família més feliç del món, doncs se li va diagnosticar una leucèmia molt agressiva i afortunadament se'n van sortir. El meu fill està en aquell grup de 800. Han superat la malaltia però tenen seqüeles, com la gran majoria de nens, com he pogut veure. Doncs vam decidir fundar-nos com a associació per recaptar diners per la recerca del càncer infantil perquè quasi bé no s'investiga. És molt diferent el dels adults i el càncer infantil s'investiga gràcies a donacions privades, d'empreses, de particulars que decideixen de forma altruista donar diners per la recerca del càncer infantil. I Moa va néixer de la mà de la iaia del meu fill, que es diu Paquita, que en agraïment a l'hospital va començar a confeccionar aquests clauers tan macos que veieu per recaptar fons per la investigació d'aquesta malaltia. Més endavant,
arrel d'aquella primera iniciativa tan maca que ens va permetre recaptar 6.000 euros, que van ser una passada per nosaltres, doncs vam començar a iniciar altres projectes. El primer de tots és el BUF. Vam començar a fer uns dissenys de BUFs gràcies a la col·laboració de BUF, i amb aquesta iniciativa és on hem recaptat més diners. Hem fet 4 edicions. Vam tenir la sort que el Leo Messi ens va atendre un dia en l'entrenament del Camp Nou i això ens va donar una mica de difusió fora del nostre entorn més proper. Després també organitzem, nosaltres som de Terrassa, també us ho dic, i organitzem any rere any un torneig per nens i infants. També vam arribar a un acord amb una empresa de xocolates que es diu Blanchard i tenim la nostra xocolata. I el darrer projecte, que va ser ara fa 3 anys, doncs vam editar el conte No vull ser un heroi. En total, durant aquests anys, 2014 a 2022, doncs aquesta és la xifra que hem pogut donar a l'Hospital Sant Joan de Déu. Moltes gràcies. Bé, l'Hospital Sant Joan de Déu, el nou Pediatric Cancer Center de Barcelona. Sempre m'encallo quan dic aquest nom tan xulo. És aquest. I com que avui no ha pogut venir cap representant de l'hospital per presentar-nos el seu gran projecte, us deixem amb unes imatges que valen més que 1000 paraules. Us presentem un lloc creat perquè tornem com més aviat millor a la nostra vida d'infants. Entrem. Estàs entrant a un centre únic a Espanya i pioner a Europa en el tractament del càncer infantil. Un lloc molt especial creat gràcies a la il·lusió i l'esforç de moltes persones per a millorar la vida de moltíssimes més. Aquí l'espai s'adapta a les nostres necessitats i les de les nostres famílies. Ara, les visites i controls mèdics són més suportables, fins i tot quan et toca esperar una estona. A l'hospital de dia rebem el tractament que necessitem. Estem monitorats amb les tecnologies més avançades i després podem tornar a casa. Pels que s'han de quedar aquí durant més temps, hi ha una planta amb habitacions molt grans i còmodes. I si cal fer una intervenció senzilla, ara es pot fer en aquest mateix edifici. Una de les coses que més ens agrada és que tot està pensat perquè ens puguem moure lliurement. Fins i tot quan necessitem la màxima protecció, com després d'un trasplantament de medul·la òssia, podem sortir de la nostra habitació i jugar amb seguretat. Com sempre, els professionals que ens cuiden són a prop quan els necessitem, i els nostres pares també. No és com ser a casa nostra, però se li sembla una mica. Al SJD Pediatric Cancer Center Barcelona, l'assistència mèdica es realitza en paral·lel amb la recerca més capdavantera. Així, la informació arriba més ràpidament als investigadors i als equips assistencials. Això es tradueix en nous tractaments. Tot això passa cada dia en un lloc on arriben persones de tots els orígens, cultures i condicions. Un lloc on tots els equips treballen sense descans perquè el nostre pas per aquí sigui el més positiu i més breu possible. Aquesta és la nostra manera de tractar el càncer infantil, un model propi que es consolida amb aquest centre. Benvinguts al SJD Pediatric Cancer Center Barcelona, un lloc de tots i per a tots. Bé, ara m'agradaria presentar-vos el Joan Pauls, que és el director del curtmetratge. Joan, explica'ns una mica com va començar tot aquest projecte del curt. Es posen d'acord amb el comandament? Sí. Bona tarda a tothom. Gràcies, Mònica. Res, si jo us explico breument una mica com va anar tot això, el curtmetratge. No parlaré massa perquè sobretot hem vingut a veure una pel·lícula, però ja heu vist que no és una pel·lícula qualsevol, sinó que transcendeix bastant la pantalla per tot el que té darrere i totes les històries reals que hi ha al darrere. De fet,
Aquest curtmetratge ve basat d'aquest conte que tenim aquí, que molts ja heu vist o coneixeu, i les històries que explica aquest conte són històries reals, són històries de nens i nenes que van patir càncer de veritat. Sobretot són 4 nens que expliquem la seva història i les famílies d'aquests nens es van involucrar en el curtmetratge, ja veureu que formen part també de la peça i no només amb l'associació Moa Solidaris, sinó que és un conte que vol ser molt inclusiu i també inclou moltes associacions que són altres famílies que han patit una mica el mateix i totes formen part una mica de tota la comunitat que vam crear. Això, des que vam començar fins avui, són 3 anys de projecte, des que vam presentar el curtmetratge a la subvenció de la Generalitat, que vam tenir la sort que ens la van donar. De fet, ens fa molta il·lusió fer-ho aquí a la Filmoteca perquè és una mica forma part d'aquestes estructures de l'Institut d'Empreses Culturals i això, el rodatge va ser just fa un any, vam rodar a l'hospital, que ens va fer molta il·lusió perquè era un centre nou, vam aprofitar la finestra en què l'hospital estava quasi acabat però encara estava en obres i no estava en funcionament, llavors era com un plató de rodatge per nosaltres que va ser brutal i això, pel rodatge van acabar passant 90-100 persones en 3 dies, que al final concentren la feina de molt de temps i tot just fa un any, vull dir que ara aquest maig estem estrenant el curtmetratge amb molta il·lusió i al final aquesta peça té el punt de vista dels nens, que és el que ens interessava molt. A mi em va semblar que el conte explicava un tema molt difícil i molt punyent de manera molt maca i la paraula clau que hem treballat en tot aquest temps ha sigut l'esperança. És la paraula clau del curtmetratge i el que ens ha guiat en les decisions i és una visió d'esperança, d'optimisme i aprofitant la negació del títol de No vull ser un heroi, doncs nosaltres tampoc volem ser una pel·lícula, sinó que volem ser una peça més de tot aquest engranatge que intenta aconseguir donacions i consciència d'aquest tema per intentar aconseguir el màxim de diners i el màxim de recerca i és això, no som només una pel·lícula, sinó que volem ser esperança, optimismes i vida. I ara us deixem amb el curtmetratge. Abans d'això intentarem que tingueu una experiència similar a la del conte i per tant el Lluís ara ens llegirà el pròleg del conte, que és breu, i just després del pròleg començarem amb la pel·lícula. És un pròleg fet per la Glòria, que és la responsable de l'obra social Sant Joan de Déu, i la veritat és que jo crec que ens ficarà molt en situació. Diu així: tant de bo que aquest conte mai hagués acabat a les vostres mans. Això voldria dir que el Guille, l'Àlex, l'Abril o el Max, els protagonistes d'aquesta història que esteu a punt de llegir, veure, serien només això, personatges del conte. Voldria dir també que Moa Solidaris potser tindríeu una altra missió, com salvar balenes, netejar boscos o eliminar els plàstics dels fons del mar, en lloc de lluitar contra el càncer infantil. Però la realitat, que cal que conegueu, és ben diferent. El càncer és una malaltia a la qual s'enfronten molts nens i nenes, d'aquí i de tot el món. És d'aquelles coses que sembla que mai et passaran a tu, que sempre passen als altres, i de vegades passen. O al teu germà, o al teu veí, o aquell amic que tant estimes. I sabeu per què es produeix? Doncs jo tampoc. I mira que ho he preguntat vegades als investigadors del nostre laboratori, però diuen que tampoc ho saben. Això és com una loteria, em contesten. Qui més qui menys, tots hem comprat alguna vegada loteria amb l'esperança que ens toqui. El que potser no sabeu és que tots els infants, pel sol fet de néixer, ja porten uns números de loteria a la butxaca, que ni ells ni els seus pares han comprat mai. És una loteria dolenta, que ningú vol guanyar, però que de vegades toca. Ho saben molt bé els nens i nenes que pateixen càncer i que han de passar llargues estades a l'hospital per poder-se curar. Ningú té ganes d'anar a l'hospital, però si mai heu d'anar, us sorprendreu de les històries extraordinàries que poden tenir-hi lloc. Històries de valentia, d'amistat, d'alegria, de solidaritat i, per què no, també de misteri. El Guille i els seus nous amics us ho explicaran millor. Us deixo amb les seves aventures, però sobretot no us penseu que el conte, el curtmetratge, que teniu o que veureu ara, és només un conte. És molt més que això. És un pas més en el difícil camí de canviar la història natural d'aquesta malaltia. És un pas més per avançar cap al somni que tots compartim, que algun dia tots els nens i nenes amb càncer el puguin vèncer. Gràcies en nom de tots els herois que ho són, encara que no ho vulguin ser.
Glòria Garcia. Val, doncs ara sí que us deixem amb No vull ser un heroi. Avui tampoc ha vingut el Guille al col·le i els profes diuen que trigaran a venir. Estic trist. El Guille és el meu millor amic. Guille. Vigila, Max! Max, tranquil! Hola, em dic Abril. Bé, després d'aquestes imatges tan boniques, m'agradaria que coneguéssiu els actors que han participat en el curt. Per tant, oi que sí que venen els actors, i el Joan, i el Lluís, torneu a venir tots cap aquí, la Carla, si veniu cap aquí davant. No tenim gaire temps, però sí que un fort aplaudiment per tots ells. Doncs us presento la Bruna, el Bru, el Martí, a la Mònica, en el Borja, a la Marta, que la tenim aquí, que és la noia que canta la cançó i que ha creat la cançó. Us presento la Carla, de la productora Iglú, i en Joan, que ja el coneixeu. A veure, ho vaig a fer una pregunta, anirem ràpid perquè no tenim gaire temps, però, per exemple, Mònica, què et sembla si comencem per tu? Sí? Com ha estat? Com ha estat participar en un projecte així i com ha estat fer de doctora? Te'l robo. Doncs superemocionant, la veritat. Per l'equip, pel motiu pel qual tothom s'engegava d'aquesta manera tan generosa i tan bonica, o sigui que en aquest sentit super bonic de fer. I a més amb uns companys i superxulo. Molt bé, és un projecte molt bonic, la veritat és que sí. Emocionant, sí. I per tu, Borja, ara la pregunta és per tu, la mateixa. Com ha anat això de participar en un projecte com aquest? La meva feina és testimonial, ja ho veieu, aquí els protagonistes crec que són el Martí, la Bruna i la Mònica, sobretot. Però bé, maco. Normalment en un projecte així, en la nostra feina, que està a vegades, no sempre, però hi ha egos i presses, quan aquí l'objectiu és solidari i l'esperança és, diguéssim, el que sobrevola el rodatge, doncs fa que també sigui una experiència més maca. I el Joan, molt agradable, sí. Molt bé. I ara els farem una pregunta ben ràpida a aquests nois i aquesta noia. Digueu-me què és el que us va agradar més i el que us va agradar menys de participar en el curt. Qui comença, el Martí? A mi el que em va agradar més va ser com el director i tots els que estan involucrats en aquest projecte, com van cuidar i tot això, que m'ho vaig passar molt bé i sobretot el menjar, que estava molt bo. I el que més em va costar va ser, jo crec que el de la rapada, que em van haver de tallar el cabell, però al final, bé. I tu, Bru, què és el que et va agradar més? Pues em va agradar més participar de tot aquest projecte tan xulo, amb tanta gent, ja ho he pensat, ja ho he vist, de seguida. I a la Bruna? A mi m'ha agradat molt poder conèixer a l'Abril, que és el personatge del que jo feia, la nena real, i m'ha agradat ficar-me a la situació i en el paper de gent amb càncer que no s'ha pogut curar i que sí que s'han pogut curar. Molt bé, molt bé. I ara,
Perdoneu, que vaig de pressa, perquè és que tinc ganes que sapigueu moltes coses. Una pregunta per la Carla, una que són dues. A veure, Carla, quant de temps ha durat tot aquest procés i què és el que ha estat el més difícil de tota la producció? Bona tarda. El procés ha durat uns 3 anys, com us avançava abans el Joan. O sigui, estàvem en ple confinament, amb moltes ganes de fer moltes coses i van sortir les subvencions i vam dir, vinga, va, anem a demanar-ne una. I això, 2 anys després d'haver-la demanat, vam poder dur a terme el rodatge i una mica, en relació a la segona pregunta, el repte principal ha estat això, el fet que s'hagi allargat tant tot el procés, perquè vam tardar 2 anys en rodar-lo i 1 any més a poder-lo presentar fa un parell de setmanes a Terrassa i poder-vos l'ensenyar avui aquí a vosaltres. A vegades és una mica frustrant quan tot s'allarga tant i no saps cap on vas i has de repetir càsting perquè els nens se'ns feien grans, les obres a l'hospital no acabaven, però bueno, molt agraïts d'haver-ho pogut fer i suposo que ara esteu també veient les imatges de com ha estat tot el procés. Això, que al final ha valgut la pena. Molt bé, gràcies, Carla. I per acabar, Joan, a veure, com has viscut tu fer una pel·li tan real? Doncs bé, abans de respondre, deixa'm agrair, que sempre és el que ve més de gust fer, agrair sobretot a la gent que tenim aquí a l'escenari, que han donat tot el que tenien per aquesta pel·lícula, i també a la gent que tenim entre el públic, el Raül, la Maria, l'Aina i més gent que em deixo, que van venir a l'estrena a Terrassa, i això al final és el projecte que em diferencia amb què més gent hi ha al darrere. Hi ha moltíssima gent implicada, agrair sobretot a l'Anto i al Lluís, que són els que ho van començar tot amb l'associació, i aquí sobretot per mi ha estat un privilegi poder liderar o dirigir aquest projecte i un privilegi que alhora notava també una gran responsabilitat, perquè hi ha tota una força i un moviment, una raó social a darrere que feia que sempre haguessis d'estar molt pendent i donar més del que normalment dones, però ha estat molt maco tot, ha sortit molt bé. Clar, aquí teníem el repte que partíem d'una història real, d'uns nens i nenes que existien i que a més eren nens i havíem de treballar amb nens i nenes. Vam fer un càsting molt exhaustiu, vam acabar veient 90-100 nens durant 2 mesos, vam anar a primer escoles de teatre. Avui falta la Teresa, que és l'única actriu que no ha pogut ser-hi, també falta l'Enzo, perdona, falta l'Enzo i la Teresa té una escola de teatre a Terrassa, vam anar a la seva escola de teatre, d'allà va sortir el més petit de tots, el Bru, i entre Terrassa i Barcelona sobretot vam anar veient a moltes escoles, no només de teatre, sinó també escoles normals. El Martí el vam trobar en una escola normal, al Virolai a Barcelona, que també tenim el Pau Escobar per aquí, que és qui ens el va portar com a professor, i el Martí va fer un càsting brutal i ell no tenia experiència, no ho ha dit, però és el primer cop que es posava davant d'una càmera, no havia fet mai teatre, no havia fet res, i crec que ho té dins aquest noi. I amb la Bruna també, la Bruna va ser també d'escola de teatre a Barcelona, i en general hem fet equip, nosaltres vam fer bastants assajos abans, no només perquè eren nens i per aprendre's el text, sinó sobretot perquè es fessin comunitat, que és una mica el que hem fet sobretot a l'hospital els 3 dies que vam ser-hi. Prèviament ells ja es coneixien i ja van fer, com veieu aquí les imatges, van fer equip i van estar no només actuant i participant de la pel·lícula, sinó també van tenir temps per jugar, no massa, no els vam deixar massa temps, però com a actors han sigut brutals, perquè al final són moltes hores, aquests curtmetratges normalment no són rodatges de 7 o 8 hores, sinó que són més tirant cap a 10-11, i ho van aguantar superbé, i per això també els vam voler unir d'actors i actrius ben reconeguts i amb molta experiència perquè també els arropessin bé i poguessin estar segurs i aprendre'n molt. I per nosaltres ha estat meravellós, realment, fer aquesta peça. Hem tardat molt a fer-la, la postproducció s'ha allargat un any també per això, perquè teníem l'objectiu des del principi i ara gros, no era ambiciós, si us hi fixeu és un curt molt cinematogràfic, el venir del conte també era un gran repte perquè en el conte, quan el llegiu, o si ja l'heu llegit, ja veureu, la personatge de l'Abril no apareix en tot el conte, només apareix al final. Clar, això per nosaltres ho vam fer diferent i la vam anar posant a través d'aquests flaixos des del principi. Tota la part de l'univers, tota la part de la màgia, del Moakis, en el conte no hi és tan present, evidentment, perquè no tenen aquest reforç visual, i tot això va ser tots aquests afegits que vam anar fent i vam intentar que fos molt cinematogràfic a nivell del disseny de so, de la música que heu vist, que la Marta ara us parlarà, que ella ha portat la direcció musical, i que tot portés cap a aquesta emoció que vam viure nosaltres, intentar que ara aquest públic que sou avui aquí també la poguéssiu viure. Molt bé, jo crec que sí que l'hem viscut, que sí.
Ja veieu que ells, fent el curt, van fer la seva família i, com a tota família, el curt havia de tenir una banda sonora. Sí? A la Marta. Hola, què tal? Us presento la Marta. Marta, Bona a nit. tu què és el que et va inspirar per fer aquesta cançó tan bonica? Gràcies, Mònica. Doncs per fer la banda sonora, jo soc la Marta Peralta, per fer la banda sonora els vaig proposar a Moa Solidaris que a part de fer una música que acompanyés el curt, per què no fer també una cançó que acompanyés també els nens i nenes, no? I és aquesta cançó que hem vist al final amb els crèdits i per dir-vos 3 coses de la cançó us diré que per la inspiració. La primera cosa és que per la lletra ens vam inspirar en el conte. En el conte té uns dibuixos molt bonics, té la història aquesta d'un flamenc que vola, d'un univers, i amb això vam fer part de la lletra per les tornades. I la segona cosa és que per les estrofes vam també parlar amb els pacients i les associacions que ens expliquessin una mica el dia a dia perquè volíem reflectir també el que viuen els nens a la realitat. Quan l'Abril diu que hi ha dies negres, doncs això, que hi ha dies bons però que també hi ha dies dolents, amb el missatge aquest que deia el Joan d'esperança. I la tercera cosa, que és sobre la música, sobre la melodia, és que amb l'ajuda de l'André Nasciment i l'Eduard Balaguer, que tenen un estudi de música a Terrassa, vam fer la producció i vam fer aquesta melodia que volíem que donés aquesta esperança, que donés com una mica mirant al futur i que fos una mica alegre. I amb això vam fer la cançó, que espero que us hagi agradat, i ja està. I ara veurem el videoclip, crec, no? O no? Sí? Molt bé, doncs, per acabar us deixem amb el videoclip de la cançó, que és molt i molt bonic, de Hi ha dies, i tal com diu la cançó, com que hi haurà molts dies d'aquests, i com explica al final del conte, amb una mica de purpurina tot és més fàcil, fem que aquesta purpurina intentem posar-la una mica entre tots, col·laborant amb totes les associacions que recullen, recapten diners amb les diferents iniciatives. Al sortir, si voleu, podeu formar part d'aquest projecte i deixar la vostra engruna de purpurina comprant alguna cosa de Moa. Moltes gràcies i gràcies per la vostra atenció. cel i tornar i ser un estel, dona'm la mà, no em deixis anar, mira cap amunt, que vens amb mi, que ho viurem junts, junts. Hi ha dies que no tries, hi ha dies que odies, deixa'ls passar. Hi ha dies que somies, hi ha dies que volies, pot ser demà. Ara puc volar, el vent m'enlaira i des de dalt segueixo aquí, però us feu petits, no marxo lluny, veniu amb mi, que estarem junts, junts. Hi ha dies que sabies que hi ha dies amb somriures per cantar i ballar.
Abans de marxar, si algú vol parlar amb els actors, amb el Joan, amb el Lluís, a dalt al vestíbul, us atendran a tots, d'acord? Bon vespre a tothom.